com a docents estem acostumats a posar notes. Alguns també estan acostumats a donar comentaris de qualitat, retroalimentacions significatives. Això ens passa perquè som capaços d'identificar quines són les mancances de l'alumne que està intentant aprendre a assolir aquella competència i som capaços de fragmentar aquella tasca complexa en més petites per poder assessorar i atacar aquelles dificultats que està tenint l'alumne per assolir aquell objectiu específic. Ens passa també en formacions entre docents, quan, per exemple, en un fòrum se'ns demana que fem una coavaluació de la tasca d'algun company nostre. Sovint passa que les retroalimentacions en aquests fòrums també són superficials, molt de cordialitat, de «Oh, m'ha agradat molt la teva tasca, enhorabona». Però poques vegades som capaços d'identificar aquests aspectes de millora que dèiem abans. Per intentar solucionar això, és recomanable tenir algunes estratègies fonamentals. La primera, per exemple, és tenir claríssims quins són els objectius d'aprenentatge d'aquella tasca en concret. És a dir, què s'espera que aconseguim fer amb aquella tasca. La segona és comprovar si realment hi ha algun instrument d'avaluació, sigui una rúbrica, que en el millor dels casos doncs, no serà una rúbrica genèrica i realment tindrà criteris relacionats amb aquella tasca específica, o fins i tot una llista de verificació o d'orientació que ens pugui anar posant el focus en allò que realment hem de parar atenció. En aquest cas, la retroalimentació acostuma a ser més significativa i és una retroalimentació de coavaluació perquè ens permet, veient la tasca dels demés, comprovar si la nostra s'adequa als criteris especificats en aquesta rúbrica o a la llista de verificació. La tercera de les estratègies és molt senzilla i consisteix a l'hora de produir la retroalimentació, sigui verbalment o sigui per escrit, identificant un aspecte positiu, a vegades se'ls diu top, algun aspecte amb el que destaca aquell producte en qüestió, i tot seguit, i a la mesura de les necessitats, identificar, proporcionant una acció directa específica, quelcom per atacar alguna mancança que hagis identificat aquell producte. I això bàsicament vol dir que tu, en la mesura que ets capaç d'identificar-ho, doncs seràs capaç de veure els mateixos errors en la teva pròpia pràctica. Per tant, estàs demostrant la teva expertesa. En tot cas, això és una decisió totalment personal. Cadascú tria de quina manera vol afrontar una tasca de coavaluació, intentant donar una retroalimentació de qualitat que sigui significativa, perquè així també demostres que tu estàs entenent què és el que s'espera que facis, i l'altre és senzillament cobrir l'expedient i donar una resposta qualsevol. Tot depèn de la teva prioritat i del temps que tinguis.